treuen la vida, però treuen la vida amb revolució. I no acceptar el que hi ha, perquè el que hi ha és una merda, una gran merda i una gran mentida. Anem a veure, per què no s'ha fet justícia aquí dels assassinats del Franco? No s'ha fet. Aquí van haver els grans judicis de Nuremberg, del Hitler. Oh, que malo era Hitler, que malo. Bueno, ell s'ho ha carregat tot. I el Franco? Però si el Franco va enviar un fotimer de republicans als camps d'extermini nazis, i allí els van cremar, i allí els van desquartitzar, i van fer proves amb ell igual que els jueus, per ser simplement republicans. On està la justícia d'aquests republicans? On està el lacayo Lara aquest, que encara va allí a parlar amb el rei perquè porta un pin de republicà? Me cago en Déu. I aquells que han deixat la pell, aquells republicans que han mort per la república, què? No se'ls hi fa respecte ni honor. És una merda, home, és una merda, i un engany, una estafa. La memòria històrica, clar, la memòria històrica d'uns quants, però no se fa justícia de veritat, se té por de fer justícia, perquè són tots una mateixa merda. Com he dit abans i com deia el Lenin, ja fa molts anys, imagineu-vos als anys 20, quan hi ha un capitalisme corrupte, un capitalisme podrit, també hi ha un socialisme podrit, evidentment. Bé, jo quedo esverada. Són tantes les coses que analitzo i m'esveren. M'esveren, per exemple, el Dia de la Pàtria, aquest, que no sé ni com collons se diu perquè me fa repugna. Ai, el Dia de la Hispanidad. Me cago en Déu, el Dia de la Hispanidad, el dia del gran genocidio que van matar i a massacrar a tots els índios d'Amèrica, cultures de les que tindríem que nosaltres vamos besar els peus. El Dia de la Hispanidad tindria que ser una processó de genolls demanant perdó a tota aquesta gent que vam massacrar. És una vergonya el que van fer el Dia de la Hispanidad. Però encara estem fent homenatge a què? Els presumptes legionarios que donaven pel cul al Franco? No, s'ha de reaccionar i s'ha de destapar les veritats. I les veritats són aquestes. Les veritats és que estem visquent en un país que no s'ha fet justícia i que encara el franquisme està molt present, perquè el senyor Franco no hagués deixat la colònia d'Espanya així perquè sí, perquè teníamos que ser modernos. No, tot va ser un negoci i segueix sent un negoci. Bé, jo només puc dir que és molt trist, per exemple, aquí en el Congrés l'altre dia ja fa uns dies, quan aquest senyor, el president del Congrés de Diputats, un catòlic, fill de franquistes, quan es va desplegar la bandera republicana a l'hemicicle, un excombatent, un home d'uns 80 anys, va desplegar la bandera republicana, un tio que tenia callos a tot arreu, els collons al cul i a tot arreu d'haver patit. Encara li va llamar l'atenció, diciéndole, esa bandera no es legal aquí, ¡cabrón! Solamente por respeto a la masacre humana penetrada y perpetrada contra los defensores debió pedir bandera tricolor y ordenar que se ondeara en la façana del Congrés per sempre. Aquests tios són socialistes. Un pobre home de 80 anys que va desplegar la bandera i encara li llama l'atenció. Però això és el que ens estan fent passar així. Doneu-me pel cul, doneu-me pel xotxo, doneu-me per les ulleres, doneu-me per tot arreu, què més podeu fer de mi? Però no m'aniré així arrodillada, lluafant-te la polla. No, ni mil vegades no. Abans prefereixo morir, però dir la puta veritat. Mira, una Rita, i un altre ninot de la Rita. Però què? Cocinera que lava los platos, cago en Déu. Me la tindria que trobar aquí mateix. La mala puta que me va arruïnar i me va fer tancar el taller. S'han acabat les falles. Pues s'han acabat les falles, ja no es parlarà de res. Vinga, parlarem això, de la yaya con el yayo y los niños y el otro niño encima del otro niño y el conejito y el perrito y el papito y ara la costellà y ara la mare que em va parir y ara haremos un homenaje a la fiesta de Cheche y ara el xuxú y ara la mela la cucú i així anirem passant pàgina. Els únics responsables som nosaltres, perquè aquí ens hem de fotre ben fotuts i anar en contra de tot un sistema. Pues res, nois, acabaré amb un poema, no sé si m'he deixat alguna cosa, segurament. Bueno,
Sí, ho tinc que dir-ho. Tinc que dir-ho. I no sé si posar-me dalt de la taula, perquè és que tinc que dir-ho. No sé si posar-me dalt de la taula o fer una escena porno. No ho sé, us ho diré. M'espaterraré i us ho diré. La matanza de Badajoz, carinyos. La matanza de Badajoz. Entereu-vos de lo que va ser la matança de Badajoz. Això ha sigut el pitjor que ha passat. Allí, a la matança de Badajoz, van entrar els nacionals i els moros i van obrir canal a la gent, simplement perquè eren republicans. A les ties les van follar i després li van arrencar les tripes. Els tios els castraven i agafaven els collons i els tenien com rècords de guerra. I després els que van quedar els van lidiar a la plaça de toros de Badajoz. Això és el que va passar. Qui ho sap, això? Qui ha fet justícia d'això? No és una llegenda, és una realitat. Mentrestant, les senyores i les grans senyoretes del bando nacional allò ho contemplaven com res. Això va passar l'any 36, fa molt pocs anys. Imagineu-vos el que poden arribar a fer encara. Ara estic fent un quadre sobre la matança de Badajoz. Té que ser molt fort. I ara vaig acabar de llegir un poema d'una persona que va morir sense pena ni glòria. Però el molt burro va fer cas als del PP, que li van dir que el farien triomfar. Merda cochina, no el van fer triomfar. Va morir, i va morir en l'anonimat. A contrapelo, a contramano, contra la corriente, a contra lluvia, a contra corazón y contra olvido, a contragolpe del óxido, sobreviviendo a contra cónyuge, a contra destino y a contra los gobiernos, que son todo lo absurdo del destino, a contra lucidez y contra lógica, a contra geografía, porque era contra pasaportes, dictadores, continentes y contra la costumbre, que es peor que nuestros dictadores, contra tú y tus tengo miedo, contra yo y mi certeza al revés, contra nosotros mismos, o sea, contra todo y todo, ¿para qué?